Pin. Pont. Am. Residents Sant Pau. El teu nom? Eva. Aida. Adrià. Carlos Reyes. Gemma Guiu. Paula. Especialitat? Salut mental. Enfermería de salud mental. Oncología médica. Cirurgia vascular. Hematologia. Pediatria. I com vas reaccionar quan vas saber que venies a Sant Pau? Molta emoció. Doncs amb moltíssima alegria, no m'ho esperava per res. Jo ja pensava que ho tenia tot perdut, a més era la meva primera opció, o sigui que amb molts nervis i molta il·lusió i moltes ganes de començar. Doncs estava passejant amb uns pares per Cambrils, pel passeig al costat de la platja, i res, vaig rebre el correu, vaig estar supercontenta, ma mare es va posar a plorar, bueno, va ser molt emocionant. Con mucha felicidad, con mucha emoción, mucha ilusión y obviamente muchísimas expectativas de conocer gente nueva, de ver cómo es el ambiente y sobre todo de poder tratar de la mejor forma a mis pacientes. Pues vaig estar molt feliç i el primer que vaig fer va ser saltar i aplaudir. Vaig estar molt contenta perquè vaig estudiar aquí i volia tornar a casa.